Un missatge d'esperança en nosaltres mateixos i en el país. Esperança perquè és a les nostres mans construir el futur de Catalunya. Esperança perquè les nostres potencialitats superen de molt les nostres mancances. Esperança perquè, malgrat les dificultats, no ens desviarem del camí marcat. Junts seguirem fent el camí per tenir un país millor. Catalanes, catalans, la història ens observa. Escrivim pàgines d'esperança i confiança. Tornem a confiar els uns amb els altres, com ja vam fer a l'1 d'octubre amb èxit. Aquell dia vam protegir les urnes amb dignitat. Protegim ara la presidència, el govern i la nostra sobirania com a nació amb integritat. Per tant, dijous, tots a votar. I a votar Junts per Catalunya. I si ho fem, que no tinc cap dubte que ho farem, guanyarem. Visca Catalunya lliure! Visca!